Avui hem començat així la manifestació d'aquest 1 de maig. Perquè avui, després de la sentència injusta de la setmana passada, la gent treballadora no podien començar d'una altra manera, denunciant l'assetjament que pateixen les dones, denunciant la justícia, perquè la justícia pot ser independent, però no pot ser impune davant de la injustícia. Avui aquesta pancarta ens recorda que si mai la justícia havia estat tan injusta, aquest cop ho ha estat. Però aquest 1 de maig va començar el 8 de març, omplint milers de calés, de carrers, als matins i a la tarda, de concentracions a les empreses, a les places i als carrers, defensant i denunciant la situació d'igualtat, perquè l'assetjament es produeix als carrers i de nit, però també es produeix en els centres de treball. Perquè patim una bretxa laboral que no només paga menys a les dones que als homes, sinó que discrimina les dones per accedir als càrrecs de responsabilitat. I aquella gran mobilització que va sumar la majoria de la classe política, avui, 1 de maig, els hi hem de dir: a on està el canvi de la llei? A on està el consens per canviar la llei d'igualtat? Moltes paraules i pocs fets. I és molt fàcil. La llei d'igualtat no ha portat la igualtat real als centres de treball. En canvi, no hi ha cap ajuntament, cap parlament, ni el Congrés, ni el Senat, que no respecti les quotes d'igualtat. Sabeu per què? Perquè si no les respecten no poden presentar la llista. I quin partit no es presentaria a unes eleccions? Doncs a les empreses tenen l'obligació, les de més de 250 treballadors, de fer el pla d'empresa, no de complir-lo. Conclusió: igual que la política, els centres de treball. Modificació de la llei: si no es compleix el pla d'igualtat, no es pot fer l'activitat econòmica. I aquest és el camí. I aquest camí va continuar cap al 1 de maig amb les mobilitzacions de les pensions. Gent jubilada i pensionista que també mai s'havia mobilitzat tant en defensa d'unes pensions justes, dignes i públiques. I no només defensem un increment de les pensions per aquest any i pels pensionistes actuals. Defensem el sistema de pensions amb una pensió mínima, que a Catalunya en aquests moments la pensió mitjana és de 900 i pocs euros. La pensió mínima a Catalunya hauria de ser de 1.000 euros. I així tota la gent recuperarà el poder adquisitiu que s'ha anat perdent durant aquests anys de crisi econòmica. Però mireu, ens diuen que el perill de les pensions és la demografia. Doncs ens volen enganyar. El perill de les pensions és el Partit Popular i les seves polítiques. No només hem de defensar la derogació de la reforma de les pensions, sinó també les reformes laborals, que no només ens han destrossat el mercat de treball, sinó que també volen destrossar el sistema de pensions. Avui hi ha més gent treballant al mercat de treball que fa 6 anys. En canvi, hi ha menys ingressos. Conclusió: el problema són la merda de salaris que ens estan pagant les empreses. Això és el que posa en risc les pensions, la seguretat social i el futur de les nostres famílies. I aquesta reforma laboral, aquella última del PP, que va seguir la de Zapatero, però aquella del PP, que va començar abusant dels contractes d'un dia, que ens va seguir explotant amb els contractes a temps parcial, que ens va seguir putejant amb les empreses multiserveis, amb persones que poden cobrar un 30 o un 40% menys de salari de la persona al costat. Aquesta economia maldita col·laborativa,
que fa que gent que ens porta els paquets a casa quasi ni cobri. Aquesta reforma laboral amb les maleïdes cooperatives dels escorxadors. Aquesta maleïda reforma laboral que fa que hi hagi persones treballadores que segueixin en la pobresa. Tot això, abans de la crisi econòmica no ho teníem. Tot això es va aguditzar amb la reforma laboral, que els poderosos l'han utilitzat amb l'excusa i com a excusa de la crisi econòmica per degradar els nostres salaris, les nostres pensions i el nostre estat del benestar. Davant d'aquesta realitat, és evident que no pararem fins que no deroguem totes les reformes laborals. I aquesta reforma laboral també ens porta al bloqueig de la negociació col·lectiva. No hi ha manera de pactar amb la COE un acord amb nivells salarials dignes, mínims. Doncs bé, la COE ha de saber que si no hi ha acord general per l'increment dels salaris, no només hi haurà mobilització conveni-conveni, conflicte-conflicte a les empreses, hi haurà també mobilització general contra les patronals, perquè ja n'estem cansades i cansats de les polítiques de la COE, que es queden ells els beneficis. Aquí no s'està repartint la riquesa, aquí se'ns està quedant la nostra riquesa. Hem augmentat en beneficis empresarials aquests últims anys, sí, i els nostres salaris han pujat, no. Conclusió, ens han robat part dels nostres salaris. I davant d'aquesta situació, cansats i cansades de les actituds de la patronal i cansats i cansades de les polítiques del Partit Popular, hem de dir que hem de sumar totes les mobilitzacions que tenim avui. Estem social, laboral i democràticament com en els pitjors anys de l'Aznar. Recordeu els hilillos de pastilina, recordeu la guerra de l'Iraq, recordeu la vaga general del 20 de juny, recordeu les mentides dels ministres amb l'atemptat de Totxa. Estem igual o pitjor. I la resposta ha de ser, com que els governs no canviaran les polítiques, cal canviar el govern del Partit Popular des de les mobilitzacions. Cal canviar l'actitud de la COE des de la mobilització. Si cal, aquest 1 de maig és l'inici de les mobilitzacions cap a una vaga general a nivell de tot l'Estat. Però a Catalunya no tenim govern. I volem govern de manera ràpid i urgent. Volem negociar l'acord per recuperar les condicions de treball perdudes pels treballadors i les treballadores públiques. Volem negociar o denunciar que la renda garantida de ciutadania té problemes pel seu desplegament. Volem desenvolupar el Pacte Nacional per la Indústria. Volem polítiques de reactivació econòmica. Volem una contractació pública digna. I això només es pot fer amb un govern. Per tant, els polítics i els que tenen la majoria parlamentària per fer-ho, avui, 1 de maig, els hi diem que la gent treballadora volem un govern. Fins i tot per criticar el govern. Tenim mono de criticar els consellers i conselleres i presidents. Tenim mono de fer una mani pels pressupostos socials. Això és en democràcia el que hi ha d'haver. Un govern. I al mateix temps un govern que davant de la situació política faci com hem fet les dues grans organitzacions sindicals d'aquest país. Dir que és temps de ponts, que és temps de diàleg. I aquests ponts i aquests diàlegs que avui a vegades són criticats, d'aquí uns temps seran reconeguts. Perquè la cohesió social, la convivència i la democràcia només es pot fer des de la participació de la gent, des de votant i sobretot des del diàleg i del respecte. I avui hi ha gent que ens vol dividir. Ens vol dividir per la llengua que parlem, per l'origen, per si treballem en un sector o un altre, fins i tot pel que votem. I ens volen dividir perquè així només guanyen ells. I quan guanyen ells vol dir que els beneficis empresarials se'ls queden amb ells.
que ells fan les seves polítiques de retallades en benefici d'ells. La diferència entre ells i nosaltres és que nosaltres ho volem tot no per nosaltres, sinó per tothom. Nosaltres volem repartir la riquesa, que tothom pugui arribar a final de mes, que tothom es pugui pagar una educació digna, un estat del benestar, que homes i dones siguin iguals. I això només es pot fer des de la unitat de la gent treballadora. Recordeu allò, que el poble unit mai serà vençut. Avui més que mai, una crida a la unitat de tota la gent treballadora. Busquem tot allò que ens uneix, que és molt més del que ens separa. Volem democràcia. Volem estat del benestar. Volem llibertat. Volem justícia social. Volem solidaritat. Volem fraternitat entre les persones i els pobles. Volem un món on hi càpiguen tots els mons. Volem viure i arribar a final de mes. Volem pau i volem dignitat. I sobretot, volem tot això aquí i arreu del món. Visca el primer de maig i que cada dia sigui un primer de maig.